Els millors murals del nacionalisme catòlic els ha pintat Gerard Kelly, ajudat pels nens del barri. Gerard Kelly va passar 4 anys a la presó, acusat d'un intent d'atemptat amb bomba. Ara participa a la lluita antibritànica, pintant grafitis al·lusius a la campanya de l'Ira. Però els soldats britànics hi han llançat pintura blanca i el mural s'ha de retocar. Els colors taronja, blanc i verd són indispensables pels nacionalistes catòlics, fan la bandera d'Irlanda. Els colors de l'enemic de Gerard Kelly són els de la bandera britànica holandès. Aleshores, l'Ira era fort i tenia el suport de la majoria dels catòlics, cansats de ser ciutadans de segona categoria. 666-999. Confidential. 666-999, el telèfon confidencial de la policia per rebre informació dels ciutadans i lluitar contra el terrorisme. Però en aquest gueto catòlic, on els nens juguen amb les barricades, ningú no vol saber-ne res de l'exèrcit, de la policia tampoc. Aquí no hi ha urbans ni municipals i de combatre la delinqüència ja se n'encarrega.